Quatre persones han mort i 22 n'han resultat ferides a l'Equador en un accident de trànsit entre un autobús i dos vehicles. Les víctimes són majoritàriament de Colòmbia, d'on venia l'autobús, i també de Veneçuela. Segons les autoritats equatorianes, el bus ha impactat primer contra un jeep en què viatjava una família. A causa de l'impacte, l'autobús ha arrossegat un segon vehicle. Les tasques d'identificació de les víctimes continuen. Tres de les persones mortes són els infants de la família que viatjava en el tot terreny.